estem d'acord amb alguns dels punts, com amb augmentar els pàrquings dissuasoris o amb establir millores en les qüestions d'informació, en els tòtems informatius i noves formes d'informació, doncs no estem d'acord amb tots i en algunes de les lògiques que hi ha darrere doncs tampoc. En una moció anterior crec que ja ho vam comentar, però volíem tornar a dir que la marca ciutat creiem que ha de ser una marca que no només es plantegi com una marca turística o comercial, sinó que ha de ser una qüestió profunda, ha de ser una qüestió que augmenti l'autoestima de la ciutadania cap a la seva ciutat i que ha de pivotar sobre qüestions i valors que volem per la nostra ciutat, com la sostenibilitat, la igualtat, l'accessibilitat, els feminismes o el ser LGTBI friendly o pet o vegan friendly. Creiem que són elements que són els que han de construir aquesta marca de ciutat i que per tant s'han de treballar de forma interna i que després s'han de llançar cap a fora. També plantegen integrar els 2 centres comercials de la ciutat i de les Gavarres en l'estratègia de comunicació de comerç i nosaltres pensem que aquests centres comercials es distingeixen molt de la resta de comerços, sobretot del petit comerç, perquè tenen molts més recursos per llançar campanyes publicitàries i que per tant és el petit comerç en aquest moment i sobretot ara amb la situació actual que estem vivint en què hem de donar-los un suport especial i que per tant hauríem de distingir-los d'aquesta manera. També es torna a proposar la forma de treballar conjuntament turisme i patrimoni amb un pressupost conjunt. Nosaltres pensem que aquesta unificació no ens quadra, pensem que no té massa sentit en el sentit que patrimoni va molt més enllà que turisme i el turisme va molt més enllà que el patrimoni. El patrimoni ha de tenir un pressupost propi que el permeti valorar l'obra que tenim aquí a Tarragona i totes les grans construccions que tenim aquí i poder-les cuidar i mantenir de la manera que mereixen i alhora el turisme ha de treballar per una ciutat que es construeixi sobre els valors que he explicat anteriorment. Gràcies. Moltes gràcies.